Humans no estem fent evolució de la democràcia, això són proves. Votarem! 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 Se sent? Oh, passi-ho bé i no torneu més. Passi-ho bé, oh, passi-ho bé. Passi-ho bé i moltes gràcies. Passi-ho bé, oh, passi-ho bé. Passi-ho bé i no torneu més. Farem la democràcia, però com ho farem? Ho farem de la manera que els catalans i catalanes sabem fer i que els hi fa més por que res, de manera pacífica, amb calma, perquè el que volen és provocar-nos per a partir d'aquí explicar al món coses que no són certes. Prensa espanyola, manipuladora! Prensa espanyola, manipuladora! Prensa espanyola, manipuladora! Els 29 anys hi ha moments d'urgència que hem de recuperar algunes cançons i és per això que després d'aquests 29 anys faré aquesta cançó per vosaltres i diré la mateixa cosa que fa 29 anys. A la calle, a mostrarnos el cuerpo, que ya es hora! Per protegir el govern, per protegir les institucions i sobretot per protegir els drets dels catalans que podeu votar. Avui ja hem guanyat! Que estáis buscando, tío. Ah, ¡es una trampa! ¡Vosotros! Això no es pot explicar, això només es pot viure. Catalans i catalanes, avui hem viscut un dia històric i ens n'hem de sentir orgullosos i orgulloses.